El pavelló municipal de Pardinyes serà escenari de la quarta edició dels Jocs Catalans d'Esport Adaptat, unes jornades que van ser creades amb la intenció de reunir diferents disciplines d'esport per a persones amb discapacitats en competicions autonòmiques i estatals i afavorir la trobada dels diferents esportistes per optimitzar recursos, aconseguir un major ressò mediàtic, dignificar els esports minoritaris i atraure més espectadors. La coordinadora general de la delegació de Lleida, Sílvia Dalmau, explica que amb activitats com aquesta el que es pretén és apropar l'esport adaptat a la població i, a més, donar l'oportunitat a qui ho desitgi de pujar una bicicleta de mà per veure com funciona aquest vehicle. En aquest sentit, explica que faran activitats a escoles i durant la diada esportiva. El que pretenem, doncs, aprofitant que aquesta reunió de Jocs Catalans aconseguim un major ressò mediàtic, volem que tota la ciutat de Lleida, doncs, que participi en aquestes activitats, ja no només presencialment, sinó també, doncs, amb el dia paralímpic a l'escola que durem a terme el dia 3, i sobretot, doncs, hem preparat també una activitat que durarà tot el dia, que posarem a disposició de tothom que ho vulgui, les bicicletes de mà, les handbikes. Al llarg de la jornada, els assistents podran disfrutar de competicions de tenis taula, powerlifting, la Copa Catalana d'Hockey, una exhibició de ball esportiu i, per tancar la diada, un partit amistós entre les seleccions de bàsquet amb cadira de rodes de Catalunya i Aragó. D'altra banda, la federació aprofitarà la benentesa per presentar la nova mascota dels Jocs. La quarta edició dels Jocs Catalans d'Esport Adaptat tindrà lloc el proper 4 de juny a les instal·lacions municipals de Pardinyes i al Parc de la Mitjana.